En definitiva, ha de ser una festa del futbol català. Festa de futbol català de màxim nivell, dels clubs professionals i dels clubs que arriben a les finals de Copa i de la Supercopa catalana. Anteriorment, la Federació Catalana de Futbol ja celebra les finals de Catalunya de base i amateurs, ja les hem celebrat. Crec que és un camí molt important i crec que en definitiva és un compromís que agafem, com l'hem agafat des del primer dia, des que vam entrar nosaltres, a part de compromís de futbol, compromís de país i compromís entre institucions. Crec que aquest és el camí i crec que aquesta festa del futbol serà un èxit. El Barça sempre està al costat de Catalunya i al costat de la Federació Catalana i, per tant, intentarem que aquesta festa sigui òptima, que sigui per tot el poble català, que s'ompli l'estadi. Volem i desitgem que tots els socis del Barça, aficionats del Barça i tots els aficionats al futbol de Catalunya aquell dia vinguin a l'Estadi Olímpic a veure els dos partits, el de la Copa Catalunya i la Supercopa Catalana, perquè a més que s'ho passaran molt bé, creiem que és una manera d'ajudar i donar suport a la Federació Catalana, que després, amb aquests recursos, pot ajudar a la resta d'equips catalans a qualsevol dels nivells en què participen. I, per tant, tots hem d'estar involucrats en que això sigui un èxit. Desitjaria que poguéssim veure una bona festa, que puguem gaudir d'un bon partit, que no hi hagi lesions, com deia el Sandro, que s'ompli l'estadi, perquè així quedaran ganes de fer-ne algun altre partit. Res més, gràcies a tots els clubs i institucions per gaudir el dia 31 de la festa del nostre club territorial. Per Tarragona i el Nàstic és una satisfacció poder jugar el dia 31 a Montjuïc la final de la Copa Catalunya. Esperem que sigui un gran èxit esportiu i un gran èxit pel futbol català i pel nostre país. Moltes gràcies, visca Tarragona, visca Catalunya. Ens omple a més d'orgull el fet de poder representar el que és el futbol amateur de lo que és Catalunya i, per tant, nosaltres no podem res més que dir que el format ens sembla un format molt correcte. Ens hauria pogut agradar molt també jugar amb el Barça i l'Espanyol a la semifinal, lògicament, sense desmereixer el Nàstic, però el fet de crear un format que els nostres jugadors puguin conviure aquell mateix dia amb les primeres figures d'Espanyol i Barça, per nosaltres ja és un orgull. Des del moment que la Federació ens va presentar aquest projecte, des del govern ho vàrem veure amb bons ulls i des del primer dia ens vàrem treballar conjuntament per aconseguir el que avui estem presentant. Vull destacar el gran compromís que assumeixen els dos clubs més grans i més importants en futbol a Catalunya, tant Barça com Espanyol, per tal de trobar en les seves complicades agendes un dia per a aquesta gran celebració del futbol català. Aquest és un gest que us honora, que us posa en valor i mostra la sensibilitat dels professionals vers el futbol base català. Coincideix amb el 20è aniversari de la celebració dels Jocs Olímpics a Barcelona i que té com a marc el mateix estadi Lluís Companys on se celebrarà aquest esdeveniment. I em sembla que aquesta també és una ocasió perquè totes aquelles generacions de catalans que han vingut després de la celebració dels Jocs Olímpics o que eren petits al moment de celebració dels Jocs Olímpics trobin una excusa, una oportunitat també de pujar a l'estadi i, com s'ha dit repetidament, d'omplir-ne les grades per viure aquesta festa del futbol català. Us felicito a més a tots els que hi heu tingut responsabilitat directa en els clubs, que us presteu en aquesta prova que no és fàcil, perquè us agafa en un moment de la temporada, com abans es deia, doncs complicat. Us agraeixo la bona disposició i a la Federació Catalana de Futbol i a la Secretaria General de l'Esport de la Generalitat per allò que en podríem dir l'anticipació, no? Anticipar-vos a fer una cosa que ha de servir pel futbol de base. I això que no està present en els titulars ni forma part de les notícies de cada dia, al final, com que és la base, vol dir que és allà on s'aguanta tot. I allà on s'aguanta tot val la pena que de tant en tant també li donem ressò públic i que sobretot la gent pugui tenir apreci sobre el que s'està fent. I en aquest sentit fer una gran festa, un gran concert del futbol català per ajudar a la base de l'edifici del futbol, en aquest cas l'esport de base, els clubs de base, com abans s'ha dit, doncs això crec que aquesta anticipació que teniu crec que val la pena que jo com a president de Catalunya l'agraeixo.